Bueno, ja sembla que el sol es deixa entreveure entre els núvols que han estat tapant el nostre país durant els darrers dies. Però, clar, en aquest país nostre, en quan t'encantes una miqueta i no puges al terrat cada dia, aquesta gent que ens malgoverna ens ha girat l'actualitat com si fos un calcetí. El molt deshonorable aprofita la nocturnitat i la traïdoria per posar-se entre l'alcaldessa de València i la xiqueta fallera, encara que siga a la penombra, i procurant eixir i entrar per la porta de darrere. El general de la reconstrucció ara va i li diuen curro, segons el president, perquè el seu magnífic valencià de Figueres, quan ha de donar comptes sobre el seu curro, valga la redundància, al Palau de Corts. La gentola del partit que porta el nom del diccionari es vanta de cercenar el pressupost de l'Acadèmia Valenciana i no repara en soltar improperis contra la gent de la cultura, tot recordant el general Millán Astray, d'infausta memòria. Che, no es podem encantar ni un minut.